Hola a todos, hoy vamos a trabajar una parte del examen de nivel A2 del ejercicio de comprensión lectora, concretamente el de la convocatoria de mayo de 2025, es reciente. Vamos a hacer la lectura y a contestar las 5 preguntas que vienen a continuación. Deciros que el examen consta de 2 ejercicios de comprensión auditiva y 2 ejercicios de comprensión lectora. Mirad, aquí abajo se ve cómo se puntúa. El ejercicio completo, si lo hacemos bien, las 5 preguntas, son 25 puntos. Cada ejercicio entero vale 25 puntos, es decir, un total de 100. Y tenemos que sacar mínimo un 60 puntos, 60% de la prueba para aprobar. Si contestamos bien a las 5 preguntas, serán 25 puntos. Si contestamos 4 bien, serán 20 puntos. 3 respuestas acertadas, 15 puntos. 2 respuestas, 10 puntos. Y una respuesta serían 5 puntitos. Deciros que es buena idea también leer primero las preguntas, ya que así una vez que leamos el texto sabremos más fácil dónde está la respuesta. ¿Vale? Por tanto, ahora lo que vamos a hacer es leer las preguntas y después os leo el texto. La primera pregunta es: ¿qui són els protagonistes d'aquesta història? Siempre hay 3 posibles respuestas, A, B o C. En este caso, A, el drac y la princesa, B, el drac, el cavaller i l'estimada, o C, el drac i la ciutat de Palma. La siguiente pregunta és: de què s'alimentava el drac segons la gent? A, es menjava els infants d'Alcúdia, B, de rates i moixos abandonats. Moixos són gats en el dialecto balear, gatos. Y C, primer d'animals y després d'infants. Luego veremos la respuesta. Siguiente pregunta: què va passar l'any 1776? A, el cavaller d'Alcúdia i la dama es varen casar. B, el cavaller va matar el drac. O C, el cavaller va visitar per primera vegada la ciutat de Palma. La siguiente pregunta és: d'on ve el nom del drac? A, de quan el cavaller va regalar el drac a la seva estimada. B, del barri on varen trobar el drac. O C, era el nom que li havia posat la gent. I la última pregunta: va existir aquest animal? A, sí, l'animal es pot veure a un museu. B, no, tot és una història inventada. O C, sí, tot i que el cocodril va tornar a l'Alger. Vamos a leer el texto y luego respondemos las preguntas. El texto es el siguiente: el drac de Nacoca. El drac de Nacoca forma part d'una de les llegendes més conegudes de Palma, en la qual apareixen 3 personatges: la bèstia, el cavaller i, òbviament, la dama. Explica la gent major que a Palma, dins les aigües subterrànies de la ciutat, hi vivia un cocodril que havia arribat de terres estranyes, amb un vaixell provinent de l'Alger. El poble pensava que era un autèntic monstre i, segons les llegendes, hi havia testimonis que asseguraven que sortia de nit a la recerca de víctimes per poder alimentar-se. El seu menjar, en un primer moment, eren rates i moixos, però la llegenda conta que l'animal tenia més gana i va començar a menjar-se infants. L'alarma i la por varen arribar a tots els carrers de la ciutat. Com a bona llegenda, hi apareix un cavaller, el capità i governador d'Alcúdia, Bartomeu Coc, que tenia la seva estimada a Palma. Un vespre de 1776, passejant entre la foscor, li va aparèixer el ferotge drac i el va matar. La llegenda va continuar, ja que el cavaller va donar l'animal mort a la seva estimada, en senyal d'amor, exclamant: «Vet aquí el drac de Nacoca». A partir d'aquest moment, el drac es va conèixer com el drac de Nacoca, ja que la jove es casà amb el capità Coc. El matrimoni va fer momificar l'animal, que
que va quedar durant molts d'anys en mans de la família i els seus descendents, que el tenien a casa seva. Al 1990, la família va donar el drac de na Coca al Museu Diocesà de Mallorca. I des d'aquell any es pot trobar el rèptil dins una vitrina del museu, però el seu estat de conservació no és gaire bo. L'animal que tanta alarma va provocar anys enrere, ara ja no fa por a ningú. Ahora te voy a dejar unos minutitos para que tú con papel y boli respondas las preguntas y después las miramos entre todos. Vamos ahora a leer las preguntas y a responderlas. La primera. Qui són els protagonistes d'aquesta història? A. El drac i la princesa. B. El drac, el cavaller i l'estimada. O C. El drac i la ciutat de Palma. La respuesta correcta es la B. El drac, el cavaller y la estimada. Si vamos al texto, en el primer párrafo nos explica que aparecen tres personajes, la bestia, que és el drac, el cavaller i, òbviament, la dama, que és l'estimada. Siguiente pregunta. De què s'alimentava el drac, segons la gent? A. Es menjava els infants d'Alcúdia. B. De rates i moixos abandonats. O C. Primer d'animals i després d'infants. La respuesta correcta es C. Primer d'animals y después de infants. Si vamos al texto, vemos que aquí al final del primer párrafo explica que al principio comía ratas y moixos, ratones y gatos, però la llegenda conta que l'animal tenia més gana i va començar-se a menjar també infants. Siguiente pregunta. Què va passar l'any 1776? A. El cavaller d'Alcúdia i la dama es varen casar. B. El cavaller va matar el drac. O C. El cavaller va visitar per primera vegada la ciutat de Palma. La respuesta correcta és B. El cavaller va matar el drac. Vamos aquí al texto, segundo párrafo, explica que un vespre de 1776, passejant entre la foscor, li va aparèixer el ferotge drac i el va matar. Vamos a por la penúltima. D'on ve el nom del drac? A. De quan el cavaller va regalar el drac a la seva estimada. B. Del barri on varen trobar el drac. O C. Era el nom que li havia posat la gent. La resposta correcta és A. De quan el cavaller va regalar el drac a la seva estimada. Aquí vamos al texto. Nos explica que, como él era el capitán Bartomeu Cock, cuando se lo regaló a su estimada, dijo: vete aquí al drac de na Coca. Capitán Cock, ella sería Coca, su mujer. I la última pregunta, va existir aquest animal? A. Sí, l'animal es pot veure en un museu. B. No, tot és una història inventada. O C. Sí, tot i que el cocodril va tornar a l'Alger. La resposta correcta és A. Sí, l'animal es pot veure en un museu. Aquí nos explica que des de 1990 la família va donar el drac al Museu Diocesà de Mallorca, encara que el seu estat de conservació no és gaire bo. Tenemos ya las 5 respuestas correctas, seguro que lo has hecho genial y deciros que os animamos a suscribiros a profedecatalá.com. Allí tenéis todos los exámenes corregidos y los últimos del CAIP y los podéis ver y trabajar allí. Y también tenéis todo el curso completo del nivel A2, donde se explica toda la gramática y vocabulario que necesitáis para aprobar. Nos vemos dentro. ¡Chao!